Recordo lo difícil que em va ser imitar l'Artur Mas. Jo era conscient que tens una màscara, que és molt fràgil, i que tampoc et permet a tu moure't tot lo lliurement que voldries. Que m'insisteixis. Artur, mira què diu el diari. Com és que jo no ho sabia que... T'estàs fent una sessió de fotos. No, home, no és veritat. Sí que és veritat. Que no... Que sí? Ve una mica. I per què són les fotos? Res, per un calendari. Ah, doncs jo també hi vull sortir. No, home, no cal. Com que no cal? Vull dir que tu ets massa important per sortir amb un calendari, oi? Escolta'm. És veritat. L'Àngel Acebes potser seria el que més satisfaccions m'ha comportat, perquè va ser un personatge que vaig proposar jo en el càsting ja que em va fer el Toni. Recordo un gag que jo feia d'Artur Mas i m'entrevistava en secret amb el Josep Piqué i li demanava que es passés a Convergència. Per què no vens amb nosaltres? Escolta'm, a Convergència i Unió hi ha lloc per tothom, fins i tot per en Sala Martín. Home, és una oferta temptadora. Clar que sí. A més, escolta'm, tu ets catalanista. Encara que siguis de dretes, no encaixes en un partit amb gent com Eduardo Zaplana o Ángel Acebes. Doncs ara que ho dius sí que és veritat. ¡Ah! ¡Lo sabía! Has caído de lleno en la trampa. Eres un nacionalista, un comunista y un terrorista. Era delirant, era un gag molt ric, també de realització, evidentment, vam haver de fer 2 maquillatges, de Mas i d'Acebes, i era un gag molt xulo. El pitjor moment va ser un gag que el dia abans em van dir mira, faràs un gag de Portavella que aniràs cap per avall. Vaig dir, bueno. I vaig arribar al plató i hi havia uns especialistes amb uns arnesos i bueno, efectivament em van penjar cap per avall i jo estava suspès a 1 metre del terra amb el cap per avall. Potser no he pujat com jo voldria, però seguirem al govern municipal, que és el que importa. O sigui que crec que no em mereixo aquest tracte. Portavella, vols callar d'una vegada? Que fots uns rotllos espectaculars? I no et penso despenjar fins que no governem Barcelona. El Carot Rovira Mas. Doncs el Carot ara mateix ve a rellevar-me, xato.